És que he obert dos sobrins de 50.000, no m'ho crec. Venga, Griezmann, pero Stop the Jack Refix. ¡Adri! ¡Yaya Touré! ¡Dios! ¡Yaya Touré, tío! ¡Yaya Touré! ¡Ayer le bombare! No m'ho crec. Touré, Yaya, vamos! Passa'm foto. Touré! Passa'm foto. No m'ho crec, tio! Oh! Passa'm foto! Que està gravat, Adri, que està gravat. Això va al canal de l'Adrià, però vamos, com que em dic Albert. Dios, és que et passo foto. Tio. No pot ser que t'hagi tocat Touré allà. Que m'ha tocat Touré allà, Adri. Que negat havia estat mon pare, tio. Que m'ha tocat Touré allà, que mon pare m'ha felicitat. Que m'ha tocat Touré allà, tio, que m'ha tocat Touré allà. Que no. Touré allà, vámonos. Claro que foto, sí. tío. Oh. Passa'm la foto, va. Oh. Oh. Passa'm la puta foto. És que no m'ho crec. Tio, no m'ho crec. Ja te l'he passat la foto, s'està passant. Oh. Oh. Mare de Déu, xaval. Quan val? Vull saber quan val, tio. Quan val? T'ho deia ja, quan val? Hola, pues sí que t'ha tocat. Oh! 400 cas! Dios! Ella, la puta! M'he forrat! Tinc Neymar, Adri! Tinc Neymar! Sí! No, tu mereixes. Oh, No. tio! Tio. 400!